Bon dia. Benvingudes, benvinguts al Tecnocampus Mataró Maresme. Us donem també la benvinguda al 5è Fòrum sobre Medi Ambient i Món Local de la Diputació de Barcelona. Em presento, sóc en Pep Andreu, periodista de la ciutat de Mataró, periodista mataroní, i els acompanyaré en aquest inici del fòrum, en aquest acte de benvinguda institucional. El 5è Fòrum de Medi Ambient i Món Local, idees per repensar, accions per transformar, està organitzat per l'Àrea d'Acció Climàtica de la Diputació de Barcelona amb la participació de l'Ajuntament de Mataró, el Tecnocampus Mataró Maresme i la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. I compta també amb la col·laboració del clúster Bioenergia Catalunya i el clúster d'Energia Eficient de Catalunya. Iniciem l'acte, aquest fòrum, amb els parlaments institucionals. En primer lloc, farà ús de la paraula l'il·lustríssim senyor David Bote, alcalde de la ciutat de Mataró, que demanem que vingui fins al faristol. Molt bé, doncs ja estic al faristol per fer ús de la paraula. Molt bon dia a totes i a tots. Per nosaltres és un orgull acollir-vos aquí avui al Tecnocampus. Ara parlàvem amb la Rosa que no és la primera vegada i per tant no sé si aquesta primera part del discurs us resultarà una miqueta repetida. Perquè sempre la primera cosa que ens agrada fer és posar en valor aquest edifici. Mataró era una ciutat eminentment textil que va veure com la seva principal activitat econòmica en un moment feia fallida i que va posar tot el focus de la seva atenció en redirigir la seva economia. Ho va fer a través de la innovació i del coneixement, 52 milions d'euros dels impostos dels mataronins i de les mataronines, que avui és un temple del coneixement amb gairebé 4.000 estudiants i més d'un centenar d'empreses acollides aquí. De la mateixa manera que Mataró va ser pionera per redefinir, per reinventar, per donar-li una altra embranzida a la seva economia, Mataró també ha estat una ciutat pionera en l'àmbit de les polítiques de medi ambient. Des del punt de vista del territori, amb un pla d'ordinació vigent que consolidava la ciutat dels tres terços, pel que no ho sabeu, Mataró és una ciutat que té un terç agrícola, un terç forestal i un terç urbà. Però també en iniciatives antigues, com un gran espai forestal dins dels espais també verds de la Diputació de Barcelona, com una gran zona d'esbarjo per al conjunt de la ciutat. En polítiques d'aigua i d'energia, la gestió de l'aigua a la nostra ciutat és 100% municipal, i en l'àmbit de l'energia vam ser pioners amb la instal·lació d'equipaments amb plaques fotovoltaiques i vam ser pioners amb la instal·lació del tub verd que aprofita, veig alguna de les persones del Consorci, el calor que genera el nostre ecoparc per produir clima per diferents equipaments, tant públics com privats de la nostra ciutat. I també pioner en l'àmbit dels residus, amb la història del Consorci de Tractament de Residus, que va per la tercera fase, que va començar una planta de triatge i que des de fa més d'una dècada ara és Ecoparc i sent l'única instal·lació de tot el país que té totes les tecnologies de recuperació. Però no només es tracta de parlar del passat i de com aquesta aposta ferma i decidida del conjunt de la nostra ciutat per les polítiques mediambientals. També és una realitat en el nostre dia a dia. En els darrers 8 anys, amb el Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima, hem invertit gairebé 12 milions d'euros en més d'un centenar d'accions per impulsar la lluita contra el canvi climàtic, per impulsar la transició ecològica i energètica a la nostra ciutat. I la primera cosa, o la cosa següent que m'agradaria dir, és que no ho hem fet sols, que ho hem fet de la mà del Ministeri, que ho hem fet
en molts àmbits i amb un ajut important de la Diputació de Barcelona i, per tant, des d'aquí, doncs, expressar el nostre agraïment. Ho hem fet d'una manera molt important, aprofitant moltes de les convocatòries dels fons europeus. Abans, en aquesta sala hi havia diferents persones de l'equip tècnic de l'Ajuntament de Mataró que fan una tasca molt important i molt dedicada per aconseguir, perquè esdevenir que Mataró és una ciutat molt receptora d'una quantitat important de fons europeus. I ho hem fet, abans parlava del Tecnocampus, de la mà de l'acadèmia, del teixit social i econòmic de la nostra ciutat. I si he parlat del passat una mica més, tirant més de la biblioteca, del passat més recent, d'aquests 8 anys, tot just ara fa alguns mesos aprovaven, en aquest mateix presentàvem, ho vam acordar en el ple, el conjunt de la ciutat i el conjunt de la societat, la nostra agenda urbana Mataró 2030, per esdevenir una ciutat encara més pròspera, resilient, ecològica, intel·ligent i connectada. Un procés que va plegar més de 1.000 persones participant, que al final té com a principals objectius d'impulsar la transició ecològica i energètica a la nostra ciutat i alhora diversificar la nostra economia pensant en el desenvolupament sostenible. Aquesta agenda defineix 28 projectes, dels quals us comparteixo amb alguns de vosaltres perquè us feu una idea de què estem parlant. La creació d'un parc d'economia circular a la nostra ciutat, la consolidació, el creixement i la potenciació del nostre espai agrari, la renaturalització de la ciutat de Mataró. Ja tenim en marxa, ens hem presentat una convocatòria per renaturalitzar uns 300.000 metres quadrats. Els projectes de la mà de la Diputació de Barcelona de la implantació de comunitats energètiques per combatre alhora, no només per tenir fons de producció, sinó per combatre la pobresa energètica. El foment de la mobilitat sostenible en tots els seus àmbits, ja sigui el transport individual, el transport privat o el transport col·lectiu i públic. I tot just aquesta setmana aprovarem la nostra carta alimentària en el ple del mes de l'abril. Com veieu, tenim un full de ruta molt clar, amb accions molt concretes, amb un rumb molt definit. Però alhora estem disposats a innovar, estem disposats a aprendre, estem disposats a acollir noves iniciatives i, com deia abans a la presentació d'aquesta jornada, aquestes idees i aquestes accions per transformar. I en aquest sentit, com deien aquello de caminante no hay camino, se hace el camino al andar, estem molt contents que les jornades tinguin lloc aquí perquè estem segur que dels debats, de les taules rodones, d'aquesta compartir coneixement, malgrat nosaltres tenim, com deia, un full de ruta molt ben dirigit i amb un ambiciós projecte mediambiental, estem segur que incorporarem noves idees. I per acabar, voldria compartir amb vosaltres una anècdota que em feien arribar l'altre dia d'un activista a la ciutat de Los Angeles, Ron Finley, una persona que va començar a reconquerir per l'ús ciutadà, per terres de la ciutat de Los Angeles que estaven abandonats, voreres que estaven sobrecimentades. Com ho va fer inicialment? Doncs ell el que volia era recuperar l'alberg, va començar a fer projectes posar petits horts, i ho va fer en contra de l'administració i sent severament, com dicen en castellano, reprendido per les seves accions. Però al final va esdevenir un aliat de l'Ajuntament en els processos de renaturalització i avui dia és una persona reconeguda a nivell internacional. Per què us deia això? Perquè amb vosaltres al final volia compartir un petit repte. D'una banda, ser capaços de ser transgressors en les nostres polítiques i en les nostres accions, però alhora ser capaços de cercar els aliats per esdevenir o aconseguir l'èxit en aquestes polítiques. No tothom comparteix el mateix esquema de prioritats ni el mateix en la jerarquia de valors. I per tant, com deia abans, cal ser transgressors, valents, ambiciosos a les nostres polítiques, però alhora cal saber buscar els aliats i els consensos necessaris per fer-ho conjuntament i que no sigui només la tasca d'uns pocs. Acabo, que tingueu que gaudir d'aquests dies aquí. No és perquè ho digui jo, que sóc el seu alcalde, però és la millor ciutat del món.
Per tant, si en alguna estoneta us voleu fer una escapada, passejar, caminar, sereu super ben rebuts i si compreu i feu una mica gasto, millor. Que tingueu molt bon dia. Doncs a seguir els consells de l'alcalde. Moltes gràcies, senyor alcalde. A continuació farà ús de la paraula l'il·lustríssim senyor Xesco Gomar, diputat de l'Àrea d'Acció Climàtica de la Diputació de Barcelona. Molt bé, molt bon dia a totes i a tots, regidores, regidors, alcaldesses, alcaldes, alcalde de la ciutat que avui ens acompanya, companys de consistori de l'Ajuntament de Mataró, del qual jo també tinc l'honor de formar-ne part, senyor Morales, senyor Ricci Saavedres, gràcies i benvinguts avui en aquest fòrum tan important i tan reflexiu, d'alguna manera, tan de balanç per part de l'Àrea d'Acció Climàtica que acull aquesta gran ciutat que és Mataró. L'alcalde té raó, és de les ciutats més maques, com a mínim, una de les 311 més maques del conjunt de Catalunya i del conjunt d'Espanya, i estem encantats, agraïts, de poder estar avui aquí amb tots vosaltres. Com deia l'alcalde, Mataró és una ciutat que vol ser pionera en la transició ecològica i que vol ser pionera també en la transició energètica. Mataró és ciutat verd, de verd, i també és ciutat de blau, del verd per als nostres programes de transició energètica, de la gestió sostenible dels residus i de la gran aposta que fem vers l'economia circular. La circularitat a Mataró emprendrà un camí importantíssim i transcendental, no només per a la nostra ciutat amb l'aparició, amb l'emergència del parc d'economia circular, ho serà com a ciutat de comarca, ho serà com a ciutat de província, però també ho serà tenint el parc d'economia circular més important del sud d'Europa. Una aposta que ens posa al mapa, una aposta que vol treballar amb l'economia circular sent referent i sent una gran potència de la mateixa. Ciutat verda també per la gestió del nostre espai de verd urbà i periurbà. En aquest sentit, abans saludava el regidor Ricci Saavedra, responsable de verd urbà, que està fent una feina espectacular, no només a la nostra ciutat, a la part urbana, sinó també a una zona descuidada, oblidada, com ha estat la zona agrícola, les cinc sènies de la nostra ciutat. I del blau, per la nostra acurada gestió municipal de l'aigua. L'aigua que serà un tema importantíssim en el futur de totes les ciutats del nostre país, perquè, per desgràcia, com veieu, no plou. Les reserves d'aigua al país estan al 28% del conjunt i això reclama i ens posa a tots al mapa i a l'agenda política la necessitat de posar a l'agenda dels temes d'acció climàtica, com no pot ser d'una altra manera, de l'aigua. Però també per fer del nostre litoral una zona pública d'ús ciutadà compatible amb una activitat econòmica potent alhora que sigui un espai protegit i un espai sostenible. Em correspon continuar fent un torn de sincers agraïments. En primer lloc, com us deia, el Tecnocampus que avui ens acull, un espai, com deia l'alcalde, on conviuen la universitat amb empreses i professionals i que s'ha convertit en un pol d'innovació i una palanca econòmica importantíssima per a la nostra ciutat. Agraeixo també la participació dels gairebé 50 ponents, experts i representants del món local, electes i tècnics, que intervindreu en aquest fòrum. Moltíssimes gràcies a tots per ser-hi. Gràcies també, com no pot ser d'una altra manera, a la gent, a la meva gent, de l'Àrea d'Acció Climàtica, amb la Blanca i el seu equip al capdavant, que han bastit un programa absolutament interessant. I per descomptats, gràcies a tots vosaltres que heu vingut. Tot això té sentit per vosaltres, tècnics, regidors, regidores, de municipis grans i de municipis petits. Acabem el mandat i comencem el fòrum, un moment de fer balanç i d'apuntar línies de futur. Apurem els darrers mesos del mandat de les crisis, per dir-ho, en plural, del temporal Glòria, de la Covid i de la crisi sanitària, i ara, per desgràcia, de la guerra i el conseqüent increment de preus que això ens ha suposat. En totes aquestes situacions, el món local, com sempre, ens hem adaptat i hem estat al peu del canó. Durant aquests anys, l'emergència climàtica també s'ha fet forat entre l'agenda de prioritats de molts governs i també en la consciència de la majoria de la ciutadania. Perquè ara la majoria de la ciutadania creu que el clima està canviant, que aquest canvi
és efecte de l'acció humana i que cal emprendre mesures urgents per pal·liar-ho. Ha estat un mandat important per la Diputació de Barcelona. L'acció climàtica i la sostenibilitat han passat a ser una prioritat política i un element de consens institucional. La Diputació de Barcelona va encetar el mandat amb la nostra unànime declaració d'emergència climàtica. Vàrem celebrar els 40 anys a ser la institució pública pionera a Espanya en l'acció pel medi ambient i també vàrem canviar el nom de l'àrea, entenent que l'acció climàtica era més adient en els temps que venen i, a més, ens alinea amb els objectius de desenvolupament sostenible que a tots ens interpel·la. Vàrem transformar l'àrea en una unitat que manté el suport a l'assistència als ajuntaments alhora que hi hem sumat la capacitat inversora, dotant els ajuntaments de recursos tècnics i econòmics per la redacció de projectes i, a continuació, obrint vies senzilles i transparent per subvencionar aquests projectes. D'aquesta transformació neix Renovables 2030. Avui ja és el moment de fer balanç d'aquesta línia d'acció. 120 milions d'euros d'inversió, 256 peticions municipals i els municipis implicats suposarà un increment del 22% a la nostra autosuficiència energètica, un estalvi de 35 milions d'euros anuals en la factura energètica i, el més important, un estalvi d'emissions de més de 50.000 tones de CO2. A la Diputació també hem accelerat els plans per assolir la nostra neutralitat climàtica. El Pla Clima de la Casa n'és el full de ruta amb una estratègia global que es divideix en dos àmbits: la transició energètica, la mitigació, adaptació i resiliència. Ens proposem invertir-hi 40 milions d'euros en 8 anys. Avui també donarem l'empenta inicial al projecte LIFE EcoDAP 50, un programa per augmentar la resiliència de les activitats econòmiques especialment vulnerables. Aquest projecte vindrà a donar continuïtat a l'anterior LIFE Genomics. Treballarem en xarxa amb 26 socis i amb una previsió de 19 milions d'euros pels propers 8 anys en inversió. I si em permeteu, aprofito la tribuna per reconèixer la feina dels i les responsables de l'equip d'aquest projecte, la Núria, en Carlos, la Sara i a tot l'equip que han convençut a les autoritats europees perquè ens facin un altre cop confiança. El fòrum també acollirà la 23a Assemblea de la Xarxa de Pobles i Ciutats cap a la Sostenibilitat. Ja en som 320 els associats, 243 municipis de la província, 34 municipis d'altres províncies catalanes, 18 entitats supramunicipals i 25 entitats en qualitat d'observadors. La xarxa és un espai imprescindible per a compartir, per repensar i per projectar el futur. Malgrat la pandèmia, hem tingut una participació molt alta en aquestes, les nostres activitats. Hem demostrat capacitat d'adaptació i un bon ús de la tecnologia per estar encara més a prop. Com us deia, és ara temps de fer balanç, però no podem deixar que el dia a dia i les seves dificultats ens impedeixin mirar endavant. L'agenda està plena de reptes i els temps sempre es queda curt. Em permeto apuntar alguna de les línies que considero que seran prioritàries en els propers anys de treball des d'aquesta àrea i des de les diferents regidories que engloben tots els temes relacionats amb l'acció climàtica. Renaturalitzar pobles i ciutats amb una nova visió pels nostres municipis, del seu ús quotidià i del seu planejament. Una nova visió basada en solucions que ens aporta la natura. No podem perdre de vista, com us deia al principi de la meva intervenció, la gestió de l'aigua. Hem de mantenir el nostre compromís amb el Pacte d'Alcaldies pel Clima i l'Energia, que ens marca que l'any 2030 la reducció del 55% de les emissions i a l'any 2050 aconseguir la neutralitat climàticament parlant. Hem de continuar amb la transició energètica i aconseguir la participació comunitària en la gestió de l'energia. I no podem perdre temps en la gestió de residus i de l'economia circular. No ens falten reptes, però tenim ganes de treballar pels nostres municipis i pel planeta. Per assolir tots els reptes de futur ens caldrà articular la participació ciutadana i, per tant, molta educació ambiental. Haurem de disposar de més recursos econòmics. Les prioritats no es realitzen en discursos. Les prioritats es demostren amb aquella arma tan important que totes i tots tenim en els nostres, a les administracions públiques, que no són una altra cosa que els pressupostos. Ens calen grans acords polítics i socials. Les polítiques de transició i per la sostenibilitat no poden ser munició de batalles polítiques. Han de ser qüestions de consens. El món local ha de ser clau per la transició ecològica, que sigui eficient i que també sigui justa.
Aportem bona feina, proximitat i coneixement del territori i de les necessitats de la ciutadania. Podem fer nostra la vella però alta consigna de pensa en global i actua en local. I per acabar, aquesta jornada, insisteixo, serà una jornada de reflexió, de debat, de compartir idees entre totes i tots nosaltres. És el punt i final, d'alguna manera també, és el punt i final aquest mandat a la Diputació de Barcelona, a l'àrea d'acció climàtica, també, evidentment, als diferents municipis de la província. Com us deia la meva intervenció, ha estat un mandat d'acció, és un mandat de ser arriscats, és el moment de ser valents, és el moment de transformar, és el moment d'aixecar la veu, és el moment d'invertir, és el moment de canviar el nostre entorn, perquè, sens dubte, és el moment de deixar un món millor als nostres fills i a les nostres filles. Seguim treballant, seguim fent-ho de manera cohesionada i unida i seguim apostant per invertir en la transició energètica, en la renaturalització i en fer, insisteixo, d'aquest món un món millor del que ens hem trobat. Moltíssimes gràcies. Bé, com que som a Mataró, és la ciutat que acull aquest fòrum, deixem-nos dir també que el senyor Gomar no és només el diputat de l'àrea d'acció climàtica de la Diputació de Barcelona, també és regidor de l'Ajuntament de Mataró i té responsabilitats en les àrees de serveis, sostenibilitat, transició ecològica i també cultura. Gràcies, senyor Gomar. I ara, a continuació, farà ús de la paraula l'excel·lentíssima senyora Núria Marín, presidenta de la Diputació de Barcelona. No serà aquí presencialment, serà a través d'un missatge enregistrat en vídeo i que a continuació podem veure projectat en aquesta pantalla. Us dono la benvinguda al 5è Fòrum de Medi Ambient i el Món Local en nom de la Diputació de Barcelona. Hem organitzat aquesta jornada per reivindicar el paper dels governs de proximitat en aquesta transformació de la societat davant dels reptes de l'emergència climàtica. A punt de finalitzar l'actual mandat, vull destacar el gran esforç que la Diputació i els governs locals hem fet durant els últims 4 anys per impulsar l'adaptació dels pobles i de les ciutats als objectius de desenvolupament sostenible. Un esforç extraordinari si tenim en compte les circumstàncies adverses que hem viscut. L'esclat de la pandèmia i després la guerra d'Ucraïna han desbalsat plans de tota mena i han tingut repercussions socials i econòmiques prou conegudes. La resposta del món local no ha fallat. Ajuntaments grans i petits, sovint amb el suport de la Diputació de Barcelona, hem posat en marxa mesures d'emergència i extraordinàries per protegir la salut de les persones i hem aprovat plans urgents de reactivació, tant econòmica com social. A tot això hem de sumar la resposta eficaç de la Unió Europea, mobilitzant els fons Next Generation i la determinació del Govern d'Espanya, que ha impulsat bones polítiques de recuperació i d'adaptació i que han tingut un paper clau a Brussel·les per frenar l'encariment dels preus de l'energia. Però la crisi sanitària no ens ha fet oblidar les nostres prioritats, la transició cap a una societat més verda i resilient, basada en una economia que no depreda els recursos naturals ni els malbarata, era i és un objectiu principal. A la Diputació de Barcelona ens hi hem posat de valent, impulsant aquesta transició amb 22 projectes transformadors al territori, aprovant l'any 2019 una declaració institucional sobre l'emergència climàtica, desplegant l'anomenat Pla Clima, amb el qual ens proposem assolir la neutralitat climàtica de la nostra institució en el 2030, és a dir, 25 anys abans de la data que s'ha compromès la Unió Europea. Però som una eina de cooperació local. Sempre mirem de porta en fora cap als 311 municipis de la província i per això, conscients de l'impacte del canvi climàtic en el nostre territori, hem desenvolupant el projecte transformador Renovables 2030 que afavoreix la transició energètica i també la implantació d'energies renovables als governs locals de les nostres comarques. A més de reduir emissions, instal·lant energies renovables en edificis municipals, abaixarem la factura energètica dels ajuntaments, el suport del programa Renovables 2030, tant tècnic com financer, es concreta en 120 milions d'euros per augmentar l'ús de l'energia solar, fotovoltaica, d'autoconsum i biomassa de proximitat.
El programa ha estat un èxit i està ben viu. Ara mateix estem atenent 256 peticions municipals, 149 d'energia fotovoltaica, 63 d'eficiència en l'enllumenat públic, 44 de calderes de biomassa amb una inversió molt important que oscil·la entre els 100.000 i el 500.000 d'euros. Això és el present, però el fòrum s'orienta sobretot cap al futur. I per això la Diputació de Barcelona, amb 40 anys de trajectòria amb l'atenció del medi ambient i els governs locals de la província, formem una aliança activa i compromesa per abordar l'emergència climàtica. Si amb Renovables 2030 hem fet el primer pla per implementar massivament les energies renovables a Catalunya, ara volem seguir avançant i tirar endavant i arribar més lluny. En aquest fòrum donem el tret de sortida al projecte EcoAdapt 50, que coordinem a la Diputació. Aquesta iniciativa, cofinançada pel programa LIFE de la Comissió Europea, té un pressupost de gairebé 19 milions d'euros i una durada de 8 anys i servirà per augmentar la resiliència de les activitats econòmiques més vulnerables. Tindreu l'ocasió de saber-ne més i més detalls durant les sessions del fòrum. Abans d'acabar, no vull deixar-me d'esmentar que el Fòrum de Mataró acull també l'Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a les Sostenibilitats. Al llarg de 26 anys, la xarxa s'ha convertit, o s'heu convertit, al món local català en un referent en aquest àmbit. És un espai de trobada imprescindible per dissenyar i per impulsar polítiques de sostenibilitat. Moltes felicitats a tots els municipis i a totes les persones que han contribuït a l'èxit d'aquesta xarxa. Hem aconseguit molt fins ara i ho seguirem aconseguint, perquè tenim encara molts reptes pendents. Reptes com la millora de la gestió de residus amb una economia circular, com implicar comunitats ciutadanes en aquesta transició energètica, com optimitzar amb urgència la gestió de l'aigua, una necessitat que cada dia es fa més evident, com renaturalitzar els pobles i les ciutats, com, i això sí que és clau, educar ambientalment el conjunt de la nostra població i multiplicar la participació ciutadana. Ja ho veieu, tenim una densa i una complexa agenda per la sostenibilitat i per la transició energètica. I el món local hi seguirà tenint molt de protagonisme. Estem plenament compromesos i som capaços de gestionar bé des d'aquesta proximitat a les persones i al territori. La Diputació de Barcelona, com sempre, estarà al costat dels pobles i de les ciutats de la nostra província per afrontar plegats aquests reptes. Endavant amb el fòrum. Agraïm la intervenció de la presidenta de la Diputació, la senyora Núria Marín. Finalment, ara, a través també d'un missatge enregistrat, ja el començàvem a escoltar, farà ús de la paraula l'excel·lentíssima senyora Teresa Ribera, que és la vicepresidenta tercera del Govern de l'Estat i ministra per la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic, també amb aquest vídeo enregistrat prèviament. Queridos alcaldes y alcaldesas, querida Núria, querido alcalde de Mataró, es una pena no poder estar con vosotros con ocasión de esta cita tan importante para el municipalismo, tan importante para los ciudadanos, tan importante para transformar la agenda y hacer de nuestras ciudades, ciudades mucho más habitables, ciudades mucho más sostenibles, también en nuestros pueblos, pueblos grandes y pequeños que saben que deben luchar por un futuro mejor para sus ciudadanos, sus habitantes, sus vecinos, aprovechando los recursos de los que disponen, pero también pensando en los límites de los recursos de los que disponen, también pensando en que son las ciudades saludables donde se respira aire limpio, donde los servicios públicos funcionan, donde el entorno, la peatonalización, la capacidad de disponer de infraestructuras eficientes, modernas, que acojan a las personas y que al mismo tiempo puedan ser gestionadas desde el presupuesto público con solvencia, con compromiso por parte de sus concejales, de sus alcaldes, es probablemente la agenda que debemos construir, la agenda en la que venís trabajando desde hace años, la agenda en la que todos los regidores se sienten comprometidos y cada vez más y más en esta dirección, porque sabemos que debemos aportar desde cada rincón de las administraciones públicas nuestro esfuerzo para poder dar respuesta a las necesidades de los ciudadanos de hoy, sin olvidar las de los ciudadanos de mañana y pasado mañana.
Por eso, cómo nos relacionamos con la energía, con la movilidad, con las infraestructuras construidas, con el agua, con el modo en el que gestionamos los residuos, producimos, consumimos, con la manera en la que desde las administraciones somos capaces de incentivar consumidores y vecinos responsables, conocedores de los riesgos, de las ventajas, que sientan fácil y accesible comportarse, consumir y responder con calidad en los servicios de la manera más compatible posible con esos criterios de sostenibilidad ambiental. Porque en el fondo, esa sostenibilidad ambiental es sostenibilidad social y, por supuesto, esto representa también sostenibilidad económica, cuentas más claras, ganancias mejor repartidas, disminución de riesgos y de costes, y una equidad y una voluntad de inclusión y de reducción de brechas que marca la agenda con total claridad en el caso de los alcaldes más comprometidos. Tenéis por delante unas jornadas sumamente interesantes, porque descender lo que acabo de decir al día a día, qué soluciones de movilidad, qué soluciones de vivienda, qué soluciones de gestión de residuos, qué circularidad del agua, qué capacidad de contar con infraestructuras de transporte de agua sin fugas, con agua de calidad, con agua con consumo eficiente, resultan algunos de los desafíos más importantes a los que ahora se suma esa transformación de nuestro sistema energético, impulsando el sistema energético de proximidad, renovable y con mayor participación por parte de los vecinos. Desde el Ministerio hemos querido destacar todo esto desde hace ya muchos años, desde que llegamos al Gobierno, pero de manera particular, especial, con los planes de recuperación y la respuesta a la crisis energética tras la invasión de Ucrania por parte de Rusia. Disponemos de programas específicos para hacer las ciudades más verdes, para facilitar la rehabilitación, para buscar la eficiencia y la reducción de los consumos y una mayor presencia de energías renovables tanto en las grandes ciudades como en los municipios de menos de 5.000 habitantes. Disponemos también de una capacidad de referencia, de transferencia de recursos a las comunidades autónomas. Hemos activado casi 9.000 millones de euros en estos dos últimos años, el 52% en programas vinculados a las cuestiones que acabo de comentar han sido transferidos a las comunidades autónomas. Algunos de los programas van dirigidos específicamente al nivel municipal. Otros cuentan con destinatarios a los vecinos, a los ciudadanos, como puede ser en el caso de la movilidad eléctrica y conectada. Hay mucho que queda por hacer. El impacto de trabajar bien en los temas de biodiversidad, en las cuestiones verdes, ciudades preparadas para olas de calor, para sequías, ciudades peatonalizadas, ciudades de bajas emisiones con aire limpio, forma parte de las respuestas que nos marcan el tiempo y la manera de entender nuestra responsabilidad. Así que quedo a la espera de esas conclusiones que seguro, enormemente constructivas, marcarán vuestros debates en estos días. Muchas gracias por el esfuerzo, muchas gracias por sumarnos entre todos a la construcción de un futuro, pero también de un presente mucho mejor. Agraïm també aquestes paraules de la vicepresidenta i ministra Teresa Ribera. Donem per inaugurat amb aquests parlaments, amb les intervencions tant les presencials com les enregistrades, donem per inaugurat aquest 5è fòrum del medi ambient i món local, idees per repensar, accions per transformar.